Hola, em dic Àsia. Eh, els meus pares són de Pakistan i jo he nascut aquí. I el Pakistan està per aquí. Fa molts anys eh, havia un sastre que, eh, que sempre li agradava divertir-se, eh, anar amb la seva dona a passejar pels matins. Un dia es va trobar amb el japerut i el va convidar a menjar a casa seva. Eh, i, i com a casa seva es menjava el peix amb, amb, amb l'espina, eh, eh, el sastre li va dir al japerut que, es, que s'ho mengés amb, amb l'espina i ell s'ho va menjar eh, i es va morir. I, i, i el, japerut, eh, el sastre i, el seu, i la seva dona eh, van agafar una tela i els van embolicar i, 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 van sortir al carrer i, i, deien que, que era el seu, el seu fill malalt i tota la gent del carrer s'apartava. Van anar a casa d'un doctor i, i va, va obrir l'esclava i, i li els va dir què que volien. Eh, el, el, sastre li va dir a l'esclava que li donés aquests diners al, al metge perquè vingués a, a veure el seu fill. Eh, eh, I ells el van deixar al vestíbul pa, i eh, mentre va baixar el metge i el va veure que estava mort i, i el metge el va passar, no, va, va trucar a la seva dona perquè vin, vingués a veure que, que estava mort. I, I quan ella va veure que estava mort, el, li va dir que el, eh, el tirarien a, eh, a la, casa del seu veí, que era musulmà, i que allà hi havia moltes rates, gossos i, i, i gats, i eh, aquelles bèsties s'ho menjarien molt ràpid. Ell quan va, va venir, que ell es pensava que aquell home, el Geperut, era el, el, que, el que li robava la can i, i, la mantequilla. I, I li va començar a pagar perquè, perquè, su, us ho pensava, ell quan va girar el japerut eh, va veure que, que estava mort i el va portar eh, a una esquina d'una botiga I, i allà el va, va deixar. Va venir un, un home borratxo i es va pixar sobre del japerut i quan va veure que, que estava mort eh, el, el va tirar per allà, al costat d'una botiga. El botiguer va veure que, que estava mort i el va tirar al carrer. es va treure el, el mort de, de sobre perquè no volia que els seus clients es, es, es pentessin. El va tirar al carrer, va venir un home i es va, es su portar a casa perquè pensava que era roba. Quan, quan va veure que era un mort el va tirar al terrat del seu veí i així va durar molts dies i després eh, els culpables, culpables eren tots.